Aquest cap de setmana, Barcelona es vesteix de festa. Arriba la Mercè amb una programació tan plena de propostes que us caldrà escollir. La festa comença aquest divendres amb el pregó, que és el tret de sortida per a més de 600 activitats programades. Durant els 6 dies de Mercè no hi faltarà molta cultura popular, propostes per a tots els públics i grans dosis de música. El Mercè Música estrena escenari a la platja del Bogatell i el BAM es dibuixa més internacional que mai. Prepareu les sabatilles perquè torna al Fitness Day, aquesta vegada després de l'èxit de l'any passat, englobat dins la Mercè i a l'avinguda de la reina Maria Cristina. Unes 5.000 persones es van exercitar l'octubre passat al ritme marcat per una seixantena de monitors. Enguany encara s'hi esperen més participants en una activitat que promou la pràctica esportiva com un mitjà de diversió i salut entre els barcelonins. I no deixem de banda l'esport, perquè aquest cap de setmana el col·lectiu LGBT Panteres Grogues celebra el seu torneig multiesportiu, el Pantera Esports. Aquesta edició és ben especial perquè el Club Esportiu LGBT de Barcelona celebra 20 anys amb aquesta competició que plega més de 700 atletes. Es disputa en diversos esports com voleibol, futbol o natació en una festa que lluita contra l'homofòbia en el món de l'esport. També està d'aniversari l'associació Àcid, que vetlla per les persones amb intel·ligència límit i que ho celebra aquest divendres amb un concert de gospel solidari. El cor Gospel Gràcia ofereix un concert al casino L'Aliança del Poble Nou per recaptar fons per l'entitat, que ja fa 20 anys que millora la qualitat de vida de moltes famílies. Com veieu, n'hi ha molt per triar. Gaudiu del cap de setmana.